amb la col·laboració de Nova Llibres. Benvingudes i benvinguts a una nova edició d'un Torrent de Cinema. És el programa número 12, és l'últim programa que farem enguany, també l'últim programa d'aquesta etapa, podríem dir. I avui anem a tindre un parell d'entrevistes. Anem a parlar amb Chechu García Berlanga, familiar del cineasta valencià Luis García Berlanga, a propòsit d'un documental que es va estrenar en la darrera edició de Cinema Jove, es diu El joven Berlanga, i que parla del període d'infantesa i joventut de Luis García Berlanga fins a final dels anys 40, moment en què es va a Madrid a estudiar cinema i després ja desenvoluparà tota la seva carrera cinematogràfica. I el primer contingut d'aquest programa és l'entrevista que varen gravar a casa del cineasta valencià experimental i alternatiu, absolutament underground, Lluís Ribera. Varen estar a sa casa parlant al voltant de la seva trajectòria, 50 anys de trajectòria de Lluís Ribera. Precisament en la darrera edició de la mostra es va publicar un llibre sobre la seva trajectòria i es va fer un cicle retrospectiu de tota la seva filmografia. Anem a començar aquesta edició d'un Torrent de Cinema amb aquesta entrevista amb el cineasta valencià Lluís Ribera. Estem a casa de Lluís Ribera, cineasta i realitzador valencià, que va rebre un homenatge en la darrera mostra de València. Es va editar precisament els quaderns de la mostra, dedicat al propi Lluís Ribera, i anem a parlar amb ell a continuació, en fi, de la seva trajectòria, que és molt ampla. En la mostra es va fer un homenatge recollint 30 anys de carrera com a realitzador, de diferents peces, tota la seva trajectòria. A mi m'agradaria començar, Lluís, un poc pel final, és a dir, per aquest homenatge que t'han fet en la mostra, que ha sigut un homenatge retrospectiu, s'han pogut veure pràcticament totes les teues realitzacions. Parla'ns un poc què ha significat per a tu aquest homenatge, aquests 30 anys de carrera. Amb la intenció de fer, que ho he fet, un pack com 2 pens de 64 gigas, amb la intenció de donar-lo a diferents filmoteques, museus, facultats i tal, per tal de que, a banda de preservar-lo i conservar-lo, fos una cosa, dins de la mesura de lo possible, que estigués a disposició de qualsevol en la major qualitat, per a que fera el que li donara la gana. O sigui, que farà una cosa de llibre circulació, de llibre disposició, sense tindre que pagar res, que la gent se poguera fer una còpia. Jo dia que cachondeo un poc que inclús per a fer alguna cosa contra mi, o sigui, un muntatge que desmuntara algo meu, me dona completament igual, no? I, bueno, vaig comentar-lo en Vicente Ponce, Juan Miguel, i gent que estava aleshores encara en les facultats d'aquí, i ho vaig comentar a Eduardo. Això estem parlant de la tardor de l'any passat, que era realment quan se complien els 50 anys. I Eduardo me va dir, no facis res perquè en la mostra de l'any que ve farem una cosa important. I aleshores jo vaig parar, no vaig fer els envios. I bueno, aprofitant això, ara ja, a més de tot el que jo havia recopilat, tinc el folleto este, i jo crec que entre una cosa i l'altra estan totes les pel·lícules, estan tots els meus escrits, hi ha molts guions. Que me puc morir ja, perquè ja està tot el lava hecho tallat, no? Ja endinsant-nos un poc en el teu cinema, que podrien
qualificar de cinema experimental o d'assajos cinematogràfics. Hi ha una pel·lícula, probablement la teva pel·lícula més representativa, també pot ser la que ha tingut més transcendència, que és una pel·lícula primerenca, podríem dir, no? Perquè és una pel·lícula de l'any 72, que és Traveling, que ara parlaré un poc d'ella. Sí. M'agradaria que ens feres una reflexió, segur que ja l'has fet, però per aquest programa, per a un torrent de cinema, que feres una reflexió com situes dintre de la teva filmografia, per una banda, i en el context també del cinema valencià independent i del cinema experimental, el cinema underground, aquesta pel·lícula Traveling de l'any 72, i després amb una qüestió que també està relacionada amb la mostra, i és que, no sé si per casualitat o no, però en la mostra d'enguany també s'ha projectat, restaurada, una altra pel·lícula, com va ser Cadàveres, d'Àngel García del Val, que no sé, crec que és posterior, és dels anys 80, principis, però d'alguna manera podríem dir que en els seus registres, són pel·lícules molt diferents, evidentment, però jo m'atreveria a dir que probablement són, si no les dues pel·lícules, probablement dos pel·lícules com molt fonamentals per a identificar el cinema independent valencià i les coses, podríem dir, més undergrounds que s'han fet a València. No sé quina opinió et mereix aquesta reflexió. Bueno, ja he explicat moltes voltes que quan vaig tornar de la mili vaig entrar a una productora de 16 mil·límetres que havia muntat Lluís Miquel, i ahí vaig treballar dia a dia, cada dia, con José Luis Seguí, Lluís Miquel i algun comercial, i això era tot l'equip. Però per allí va passar molta gent a sonoritzar les pel·lícules. Gassent, les d'aquella època, Salomé no sé si estava ja sonoritzada, però bueno. I va ser molt important les pel·lícules de Casimiro, o sigui, la Sega. Jo sempre dic i reconec sin cap problema que sense la Sega probablement no hagués existit Traveling, perquè per a mi me va obrir un terreny de més que d'experimentació, que era més Traveling que la Sega, d'assaig sobre el llenguatge cinematogràfic. I per alguns era un avantatge, i suposo que per al gran públic un inconvenient, en que així com la Sega, la reflexió cinematogràfica sempre estava cimentada o nutrida de l'assumpte de l'arròs i la Sega, en Traveling no n'hi havia cap excusa. Era parlar del cine, ensenyant el cine, i ni hi ha amor, ni n'hi ha batalles, ni n'hi ha arròs, ni n'hi ha banquets, ni n'hi ha res. També estava influenciat perquè estaven en contínua relació amb José Luis Seguí, Manual de Ritos i Cerimònies, que era la primera que va fer l'Enseche, i aquesta és la història. És una pel·lícula que jo he revisat, he vist, tornat a veure moltes vegades, que des del primer moment reconec que pot ser una mica aspra. Alguna vegada he fet algun canvi en la filmoteca, es cabrejaven, perquè Nacho la odia. Ahora cambies cosas. Digo, tú no mantienes el original, pues si mantienes el original, deja que yo haga lo que me dé la gana, y porque ahora yo encuentro que este plano es muy largo. L'altre dia en Días de Cine parlava una montadora que deia que, clar, que entre les presses i les tal i qual, moltes vegades, després, quan veus la pel·lícula, dius, ¿cómo pude montar yo esto? No me gusta nada, ¿cómo ha quedado esta secuencia, el montaje, no? Pues això és igual. Jo trobava que n'hi havia coses massa reiteratives, la pel·lícula és prou reiterativa en si mateix, però a voltes era massa o durava massa. I bueno, la veritat és que sí, és la que més me va donar, sobretot per això, perquè des del CCCB, bueno, a veure, no, va ser primer, no sé d'on va sortir la idea realment i de qui va ser la idea d'incluir-la en lo del Pompidou, que realment és el tiro de principi de la carrera, no? Perquè després ja el CCB la va agarrar, van fer una entrevista llarga, una introducció, i la va incloure en tot el patracol de l'Èxtasis a l'Arrebato, que és una recopilació molt
concienzuda, per dir-ho d'alguna manera, no? I a partir d'ahí alguna gent, pues Luis Parés, que està ara en la Cinemateca de Madrid, se va enterar, bueno, però tot això que te parle són 25 anys després, no al l'endemà se va enterar, alguna vegada, i per això, i això me va donar, perquè en el Pompidou també estava, no sé si personatges o una jornada més, me'n faig un lío, però el cas és que tant una jornada més com personatges també van tindre ressò en Nueva Lente i en revistes d'aquella època i crítiques i comentaris molt laudatoris de gent que jo admirava i que jo havia tingut contacte amb ells, no? I després, pues, clar, si agarres tota la filmografia, pues, per molt que Personatges per una història també és un documental puro i duro, ja té uns referents molt més atractius i cridaners, perquè com a més són coses per a les quals han passat, si no 50, 49 anys, doncs te crida l'atenció tot, des de com va vestida la gent, a quins cotxes n'hi ha, i com se feia les fires, i està més entretingut, per dir-ho d'alguna manera, no? I després ja les pel·lícules han anat sortint conforme se m'anaven ocorrint, no? Una que jo le tinc molt de carinyo i l'he reformat, diguem-ne, diverses vegades, és Una jornada més. Al principi va sortir, com sempre explique, a partir de la voluntat d'utilitzar al voltant de diferents elements del cine, la il·luminació, el ràcord, el campo contra campo, coses d'aquestes, en fascicles, com si diguérem, que corresponien a l'horari i a les funcions i a les activitats d'un treballador normal i corrent, inclús ficat en política, per dir-ho d'alguna manera, no? I la primera versió que la vaig fer, que era més llarga, tenia com a única banda sonora una conversa que me varen passar en el seu moment de la policia, que es pot tronxar-se de la risa o plorar de la pena. I va quedar molt bé i n'hi ha gent que li agrada molt, però jo vaig donar-me compte que el missatge que jo volia transmetre amb les imatges de la investigació i de la ficada en el punt de mira d'estos aspectes de la mecànica del cine, es quedaven molt tapats per l'interès de la conversa de la poli, perquè s'ho menjava tot, no? I vaig decidir treure-lo i ficar uns sos d'ambients i tal, que no comprometien per res, però que sí que feien que tu estigueres pendent, fora divertit o fora avorrit, de lo que passava en imatge, no? I bueno, i així han passat. He fet també encàrrecs, com això, és el del Palau de la Música, o 2 curtmetratges en temps de doll, Les dents i Música mestre, que van ser seleccionats per la Generalitat en una sèrie de categories que hi havia coses de Tamarit i de Pedro Rosado i de Pepe Cano. I després vaig estar molts anys, després pràcticament Traveling Personatges, Una jornada més, i la Villamalea, que és una cosa sense acabar i tal, vaig entrar en la tele ja, i vaig estar molts anys sense fer res. Jo diria que el gusanillo de la imatge amb la meva faena diària de la tele, perquè sempre he estat en programes, no he estat en informatius. I vulguis que no, per molt que fora el motlle, tens que estudiar-te-ho i ficar la teua empremta, no? I fins a un moment, que a més va coincidir que en la tele ja començava a estar aïllat i avorrit i sense feina, de fer la vida és això que passa mentre tu estàs fent una altra cosa. Que en principi era un projecte de videoinstal·lació amb 9 monitors, que foren les 9 peces del moble però, se va tirar en el calaix 20 anys, fins a que ara que estava en la tele i estava en contacte amb professionals que en tenien molt més que jo d'això, me van dir que era impossible en 9 monitors amb 9 fonts
que coincidiren les ratlletes perquè la cosa tinguera una verosimilitud. Ho vaig tornar a guardar uns anys, fins que al final vaig dir, bueno, per què no faig un curt? I vaig fer un curt, perquè em va quedar molt bé. És un curt, a més, que seria absolutament impossible de fer en cine. Perquè si no té 20.000 encadenats, no té cap, perquè, clar, contínuament les coses estan manejant i estan encadenats. I vaig tindre la sort d'un estudi d'Eliseu... Bueno, és nebot d'Eliseu, el de 3 i 4 del centre d'octubre. Bueno, no me'n recordo. Sí, mira, tenia Climent, però no sé per què no m'encaixava. I com ho vaig muntar en estiu, vaig arribar a tindre al mateix temps 3 sales de muntatge per a mi soles. Entonces jo, mentre a uno ficava fent que el peixet donara voltetes en la peixera, un bucle, l'altre estava fent encadenats de com se bellugaven les llibres o les ampolles i tal i qual, i el foc i no sé què. O sigui que això, pagant-lo, m'haguera costat el que no està escrit si m'hagueren cobrat les hores com Déu mana, no? I ja t'he dit que el cine és totalment impossible. Perquè jo, a més, en contra d'alguns companys, ho he explicat també moltes vegades, mai he notat diferència entre el cine i el vídeo. Allò de que el cine el tenies que tocar en les mans i tal, sempre m'ha sonat a un cuento chino nostàlgico, perquè, evidentment, en el muntatge, en el vídeo, tu les tires i la curtes i no te costa absolutament res, mentre que en el cine, si el copió ja l'has tallat i no has guardat adequadament el trosset que has llevat, quan digues, esto me gustaría que durara un poquito más, pues l'has cagat, perquè tens que buscar en la paperera el trosset en el que la xica, després de tancar la porta, se cau per les escales, no? I clar, és molt més còmode. I bueno, vaig fer la vida que va tindre subvenció de la Generalitat, de la Conselleria de Cultura. Després vaig fer Des del Terrat, que està rodat tot en el Terrat, amb Juli Miray, la primera vegada després de Les dents que vaig treballar en actors, Juli Miray i Casany, José Manuel Casany. I després vaig fer La víspera, que és la de la detenció de la poli. Aquestes 3 són les que han estat subvencionades per la Generalitat, amb pressupost, equip tècnic, il·luminació, maquilladora, tot el que feia falta. No per fer una llista com fan en les pel·lícules que posen fins a l'última secretària que va a fer la pòlissa de segurs, no? I amb això ja vaig quedar fart, perquè clar, sempre me tocava adelantar a mi els diners, fins que me pagava la conselleria i tal. I vaig dir, bueno, aquesta etapa ja s'ha acabat i a partir d'ara torne al començament, només que ara en el digital i en l'ordinador i treballaré jo a soletes, tornant a revisar els meus materials, furtant una cosa d'ací, una cosa d'allà, i a partir d'ahir és el capítol, com si digueren, que jo anomene collita de la jubilació. Són 6 o 8 curts, molt variats, i després he tingut alguna cosa d'encàrrec, com lo de Vicent Vergara de la cartera de Túria me va encomanar que volia fer un documental per a celebrar els 50 anys de la cartelera, i jo vaig estar treballant, vaig fer les entrevistes a Raimon, a totes que vingueren, la gent que va vindre als premis, i vaig fer una proposta intentant situar els 50 anys, les 5 dècades, amb l'evolució de València com a ciutat i sobretot la política, perquè clar, va començar un ple franquisme, no? I quan ja estava tot pràcticament acabat, Vicent Vergara va dir que no li agradava aquest plantejament i que volia Túria, Túria i Túria. Jo vaig dir, doncs mira, si és Túria, Túria i Túria, a mi no m'interessa. I bueno, pràcticament sense pagar-me res, que me tenia que haver pagat un dineral, que per una altra banda tenia els calés, no sé el que ha fet amb elles. I després, al pas del temps, vam pensar, com que no s'ha estrenat mai el documental, que sí que el varen acabar, jo vaig fer un curt, només en els meus trossos,
allò que no volien ells, a mi és el que més m'interessa, perquè a mi que la gent diga la cartera tuya y todo el mundo lavándose la cara y el culo, pues me interesava massa, no? En canvi, totes les barbaritats del PP, urbanístiques, des del començament, quan comença la cartera tuya, encara quedaven restos de la Riuà. No és que n'hi haguera fang pels carrers, però al barri del Carme n'hi havia molts solars desfets, que de fet algun encara està ahí, no? I era el que m'interessava a mi, el que significava la cultura antes del franquisme, i els cineclubs, i els espais culturals, i les dificultats i tal, i vaig fer 5 piezas, que són les 5 peces que vaig fer jo. I bueno, i així ha continuat fins al final. En el 12, més o menys, és quan vaig fer la primera versió de l'autobiofilmografia, que lògicament arribava fins al 12, i jo ja sabia que això no era el final, per a res. I clar, quan ja el projecte este que us contava i lo de la mostra, vaig dir, bueno, pues ara és el moment d'acabar-la, per almenys fins a l'actualitat, fins al moment que es fan els 50 anys. I per això té data de final, però del 2021, que fa 50 anys respecte al 71, que és de la meva primera pel·lícula. I clar, com sempre, ja la gent se descollona de la risa, jo dic que és definitiu, però no sé lo definitiu que serà, perquè si m'acudís fer alguna cosa més, doncs tindré que afegir-la, perquè quede les obres senceres, ben senceres, no? A mi m'agradaria preguntar-te un parell de coses més. Per una banda, tu tens molta experiència vas començar en publicitat, en Estudio Sandro, després has estat en Canal 9, vas estar molts anys, és a dir, coneixes, podríem dir, aquesta part del treball audiovisual com quotidià, és a dir, és amb el que et guanyaves el pa, podríem dir. I al mateix temps sempre has desenvolupat una carrera de 50 anys com a cineasta pel teu compte, i ho has dit abans, molt poques vegades, podríem dir, subvencionat o amb diners institucionals per a fer els projectes. Què penses que avui en dia perviu, podríem dir, d'aquest esperit de fer les coses pel teu compte? Tu veus que avui en dia aquest esperit continua, aquest esperit, podríem dir, que en el teu cas seria molt vocacional, perquè d'alguna manera sempre has fet el que t'ha donat la gana, podríem dir, no? I penses que aquesta manera és la més correcta, la més idònia, a banda de que siga la teva, la que tu has triat, per a fer una carrera en el cinema, o un hauria d'aspirar a tindre, potser, aquesta major transcendència en els seus projectes perquè rep ajudes o té repercussió en sales, etc. Tu com et planteges, podríem dir, la idea de ser cineasta? Bueno, en primer lloc, tot el món pronosticava, jo el primer o l'últim, igual, que l'arribada del vídeo, encara que foren les màquines enormes de VHS, que era, clar, que lògicament si tenies que ficar la cinta de VHS, imagina't com era, no? Però que significava una democratització que, a més, estàvem convençuts que no teníem ni punyetera idea de com evolucionaria la tècnica, però estàvem convençuts de que cada volta seria més barat, cada volta seria més exacte, seria més adequat, donaria més qualitat, fins a arribar al moment actual, que a mi ja no se m'acudeix a on podem anar més, perquè si hem arribat ja a quan no n'hi ha cinta, que tot està en una targeta, que s'envia per internet, que patatí, patatant, que té 4K, que té una tolerància a la llum i als colors i tal, que ni es podia somiar en temps dels primers vídeos, que això donaria una moltíssim més ampla producció en general, de tots els sentits. I, evidentment, de tots els capítols que pot tindre l'activitat cinematogràfica, començant pel cine de les pantalles o de les plataformes i acabant per la cosa més amateur i més personal, més feta, tenia que influir moltíssim més en la part
més feble de la cadena, no? Que eren pues, els francotiradores i la gent independent. Que no ha tingut que poca gent ha agafat el camí meu o de tanta gent al llarg de la història quan ho tenien tan fàcil, perquè clar, si ho compares en treballar en Super 8, a banda que te costava diners, la faena i la qualitat i el resultat i la pel·lícula se trencava i l'havies cagat en tot l'equip, no? Molt menys del que... El que passa és que, clar, com en tots els jocs, quan hi ha una terra i has ficat llavors, lo normal és que isca alguna lletuga o alguna ceba o alguna catxofa, no? Entonces trobes coses que dius, a mi de Vimeo, per exemple, pues, you are a new follower, fulanita de tal, de no sé on, mira, y esto es lo que hago yo. Y yo puedo decir, pues interesante. O, bueno, que n'hi ha gent que fa, que no se sabrà mai, pues segurament, de la immensa majoria no se sabrà mai res, perquè una cosa que no ha evolucionat com era previsible, que és la facilitat de reproducció i de distribució, clar, si t'imagines, per enviar un curtmetratge en 8 o super 8 mil·límetres a la central del corto, a la central del curt, en este cas de Catalunya, pues era un follón des d'enviar-la, que la pergueren, que la trencaren, i era l'única que n'hi havia. Ara ho fiques, envies autofilmografia per WeTransfer i la tenen en la Filmoteca de Nova York demà pel matí. Si volen la projecten i si no, no, però això sí que tenia que haver-se manejat molt més. I moltes institucions acadèmiques i museus i tal podien haver tingut una vessant que ara és molt més barata, perquè els projectors són molt més baratos, les còpies són moltíssim més barates, no és el mateix que fer cine en l'IBAM, cine de cine. Això és molt més senzill, se pot fer en sales xicotetes i això no s'ha produït. Són molt escassos els museus que de quan en quan donen peu a coses d'estes, alguna volta, homenatges a la gent i tal, però el que tu dius, per començar pel començament, per la teva pregunta, jo crec que és molt important, perquè n'hi ha una... volia afegir una altra cosa. Jo he dit moltes vegades que sobretot les últimes pel·lícules, les de la collita de la jubilació, les que estan fetes a mà, tot, amb els meus mitjans, són pel·lícules que en general es podria fer qualsevol, perquè partixen dels teus propis gravacions, de viatges, de no sé què, les manies que tu tingues de gravar, com aquella pel·lícula del tio que feia una foto cada dia de l'estanco en el cantó en Manhattan, i tenia àlbums i àlbums i àlbums i àlbums de cada dia la mateixa foto, no? Però si qualsevol tipus de mania que tu pugues tindre de fotografiar o filmar grafitis, fotografiar o filmar gossos pel carrer, senyores viejas, jo què sé, qualsevol col·lecció que pugues tindre, amb això se pot fer una pel·lícula. I, a més, com que la qualitat tècnica que tu mateixa t'exigixes no és molta, perquè les faves són les faves i i no són pollastre, doncs pots furtar el que vulguis. Que n'hi ha una panoràmica de València en un programa de la tele fantàstica que dius, això me n'aniria bé per al... Com no es tracta d'una cosa comercial, i, hombre, en el documental pagado por el Ayuntamiento del Palau de la Música, tú no puedes tangarle a Televisión Española una vista en helicóptero, porque el Ayuntamiento lo propone y hay helicóptero y es nuestro el helicóptero, ¿no? Pero, si és una cosa és com l'escriptor, pues l'escriptor, si escriu per ell, pot fer un collage entre James Joyce, Hemingway, Freud i Sèneca. Fa un collage i ja està. I el pintor que pinta per ell, i mira, pues aquí la Mona Lisa, por bajo, le van a estar tocando el culo el guerrero del antifaz. Tampoc el equipo Crónica podía ser, ¿no? Entonces, y esa possibilitat tan infinita i tan a l'abast de qualsevol, perquè qualsevol ara té una càmera i si no ho fan al mòbil. Pues si fan llargmetratges en el mòbil, imagina't si podries fer.
tu o jo, o qualsevol, el veí de baix, una pel·lícula en el seu mòbil, no? I clar, després surten com a coses molt cridaneres, les coses, per exemple, d'Adán Aliaga, de fer una pel·lícula amb els seus pares, La paella, Lo que xarran, La casa de mi abuela, que a mi em sembla una pel·lícula fantàstica, però fantàstica, fantàstica. I bueno, que el que no fa cine, una altra cosa és on va a parar. I si algú ho va a veure, i si algú parlarà bé de tu, o te quedaràs en l'anonimato, el mateix anonimato del músic que està en el metro, del pintor que pinta en sa casa i del poeta que només el llegís als seus nebots el dia de Nadal. That's life. Molt bé, Lluís. Ja per anar acabant, un parell de qüestions. Per una banda, recentment han sigut els premis de l'audiovisual valencià, els Premis Berlanga. No sé quina valoració et mereixen les pel·lícules que han guanyat o que han estat entre les possibles guanyadores. Ha guanyat Avelina amb Basil, també estava per ahí Elena López amb El agua, per exemple. Bueno, la pregunta, per una banda, seria quina opinió et mereix el cinema que es fa actualment a València. Dintre de la indústria, podríem dir, si podem parlar d'una indústria del cinema valencià. I després, com que tu, evidentment, tens molta experiència en la televisió, en Canal 9, que es va tancar, a més, poc després de que tu et jubilares, però fa uns anys tenim nova televisió pública valenciana a punt. També voldria saber la teva opinió sobre aquesta nova televisió pública valenciana. Bueno, respecte als premis, enguany el que passa és que n'hi ha hagut moltes pel·lícules molt bones, el qual, vulguis que no, te fa un poc tancar els ulls al fet de que no responen a una indústria valenciana. Perquè hi ha la pel·lícula d'Avelina Prat, que a mi m'agrada moltíssim, i ja m'agradaven coses que havia fet ella, i no dubtava de que ho faria així de bé, però bueno, és una pel·lícula que de valenciana tindrà l'autor. Si l'autor és el que hace que la película sea china o sea japonesa, ahí estamos todos de acuerdo. Y si el productor es el que es el dueño de la película y el que va a recoger el Oscar o el Goya y no el director, pues eso es una convención. Però el cas és que la indústria jo crec que està fatal, perquè l'administració mai en la vida, ni en el moment que estaven nosaltres més ficats i teòricament teníem més veu, l'associació de directors, de propostes, de com fer les subvencions i tal, d'alguna manera participaven, ens feien el cas que es feien, però participaven, no? Ni en aquest moment, ni després com ha anat evolucionant, que per una altra banda, jo de l'arena de la plaça de Bous me n'anava pujant els graons i ara ja no és que bien se ven los toros desde la barrera, sino que bien se ven los toros desde la tercera naya, esa cosa pequeñita que corre negra por ahí con un tío con colorines que le enseña un trapo, ¿no? Estic totalment fora d'aquest ambient i no me... Jo sempre he dit que jo no, afortunadament, no he fet cap llargmetratge, perquè tinc una molt bona amistat amb Toni Canet i amb Vicent Amarit i tal, i sé el que li s'ha costat traure endavant un llargmetratge, amb diners dels pares, de los naranjos, de no sé què, no sé quantos, i a partir d'ahir manejar-la. I han fet coses molt bones, com per exemple Toni Canet, Las alas de la vida, o lo del carbó i la cal, i unes altres no tan bones d'uns altres, no? Però mai en la vida mai ha sigut un objectiu meu. Com si vaig tenir un objectiu d'anar a l'escola de cinema, va durar el que durava un pastís a la porta d'una escola, no? Que era una cosa que estava lluny, a més se parlava molt malament, i jo he sigut un xusquero per tot, jo ni he estudiat audiovisuals ni he estudiat res. I en la tele, quan hi havia un problema tècnic, li preguntava als tècnics, jo era com el ministre que no sap, però que se rodeja de gent que sí que sap, i diu, oye, ¿esto se puede hacer? ¿Este objetivo vale para esto o no vale para esto? Yo no tengo ni puta idea de por qué se diferencia un 50 de un 70.
alguna idea ha anat agafant amb el pas del temps, per molt impermeable que sigui. Aleshores, punt 1, molt bé lo dels premis, molt bones pel·lícules la collita d'enguany, ojalà que n'hi hagi molts anys com estos, molt malament la indústria, que és inexistent i... Clar, l'administració, com que surten pel·lícules que dicen que són valencianas y ganan premios y son muy buenas, pues con eso ya se quedan contentos. Y con que hayan rodado 3 días en la Ciudad de la Luz, pues ya es valenciana. I, bueno, però estaven lluitant per una altra cosa. Estaven lluitant perquè es feren moltes pel·lícules que possiblement la majoria serien molt roïns, com va passar en els anys de Tabarca, de la camisa de la serp, que en el mateix any se van estrenar 7 pel·lícules valencianes, però valencianes de veritat. Entonces, segurament la majoria eren prou mediocres, per no insultar massa, no? Però l'única manera que ells queden pel·lícules bones és fer moltes. El geni únic que surt d'allà, això és una cosa com el príncipe de los cuentos de hadas, no? I per una altra banda, la segona part de la pregunta era la televisió. La televisió, com diuen l'altre dia, ara que se compleixen anys de la ràdio, mai se tenia que haver tancat, òbviament, és una evidència que no cal que la i no s'ha obert bé. Pel meu gust, no s'ha obert gens bé. Punt 1, perquè ha tingut una obsessió absoluta en oblidar tot el passat. Absoluta. I tu dius, bueno, però per lo que feu i poquets diners que tens, per què no recopileu? Mira el trellat que li trau Televisión Española a Cómo nos reímos, la música de nuestros, viaje al centro de la tele, i que sea el sostén, que pràcticament en la espanyola s'està convertint en el sostén de la programació, perquè mira, esta noche ¿qué hacen? Esta noche ¿qué hacen? Mira cómo nos reímos, mira cómo nos reímos, mira cómo nos reímos. Viaja al centro de la tele, viaja al centro de la tele, de 10 a 1, todo viaja al centro de la tele. Però això ha sigut una obsessió i s'ha deixat 20 anys de programes, amb 20 anys d'entrevistes a gent interessant o menys interessant o vistosa pel gran públic que ni se'n recorda que ha vingut, que entrevistaren a Alain Delon en un programa, que passava per allí la gent i que havia actuacions i que quan ningú coneixia a los... Bueno, és igual. Que CRAE ha vingut a un programa, que estava fent-lo jo amb Ángel García, Martínez, perdó, i això per una banda. Una voluntat vertebradora de que s'enterem de lo que passa en les comarques del nord i les comarques del sud i tal. Pues sí, sí que ho fan. No sé si se gasten elles diners, perquè ho fan molt més que en l'antiga tele, però clar, a costa de moltes coses que no fan que feia l'antiga tele. Més pel·lícules d'exhibició, més pel·lícules de participació, recolzament del curtmetratge, comprar curtmetratges, programes de curtmetratges, tot això desaparegut. Doncs, clar, no és una televisió que m'interessa a mi per a res. Jo veig que és una televisió que per diners, per manca de diners i per voluntat exageradament divulgativa o integradora, la seva base de la programació són programes que en qualsevol televisió del món són absolutament complementaris. Quan han tingut un programa, això passava també antigament en l'altra tele, un programa que funciona bé una hora, com funciona bé anem a fer que dura 1 hora i mitja. I com continua funcionant bé, doncs nada, al matí obrim a les 9 i tanquem a la 1. I per allí passa el ginecòlogo, el gato de 2 cabezas... Les coses tenen la seva mesura. I clar, veus la parrilla o veus la programació en la cartelera o on siga i se te cau l'ànima als peus perquè dius, bueno, vale. I clar, estan ara juguen en una liga que si quan Canal 9 vas començar ja jugava en la liga de que estaven les autonòmiques i estaven les privades, ja no era la situació de la 1 o la 1 i la 2. Ara
les plataformes i tot. I per molt que estos estan, és una tercera variable, l'obsessió de los más media y de la televisió de apunt, però la televisió de apunt, com que apunt és una cosa que és molt més gran que la televisió, que la ràdio, que internet i que tot. I això molt més gran, jo no dubte de que existís, dubte de que siga així de gran, sincerament. Soc un abuelo i puc dir el que me dóna la gana, dubte. Lo que sí que està clar és que a mi no m'interessa res, gens ni mica. O sigui, jo mai en la vida veuré la televisió per un mòbil, ni la televisió ni res. I no dic una pel·lícula, això ja me faria l'araquiri abans de fer-lo, ¿no? Pero bueno, pues sí, la cosita del perrito simpático, pues vale, te la enseñan y, no, pues esto sí que es interesante. Joder, cómo toca el violín la tía esta de la orquesta de Bratislava, qué guay. Bueno, siempre n'hi ha curiositats, clar, a mi mateixes curiositats que n'hi ha en els programes que es dediquen a gags, sí, gags. Clar, vull dir que no alguna cosa que te queda. Jo estic en el gimnàs 2 voltes a la setmana i ahí està l'Arús i vull dir que no alguna volta, mentre estàs descansant de màquina en màquina, paras y dices, ¿será posible esto? Este tío que lo atropellan 5 veces y no le hacen nada, estas tonterías. Pues clar, en un sac de coses segur que sempre trobes alguna arandelita que t'aniria bé per ficar-la a l'aixeta que està fluixa. Però no se pot viure, la vida no pot estar muntada al voltant. Això és el que penso jo, clar. Les televisions omplin i omplin i omplin i on no està la Núria Roca, pues està el otro, y después está el otro, y el pobre de Caiga del Wyoming, el altre, pues té 14 programes, y el Wyoming ya le dice, pero tío, tú trabajas más, lo poco que trabajo yo es lo que trabajas tú. Pero bueno, esto es todo, amigos. Que no és poco, eh? Molt bé. Doncs li donem les gràcies a Lluís Rivera per aquesta estona i bé, vos recomanem que mireu les pel·lícules de Lluís Rivera i té un canal de Vimeo, el podeu localitzar i veure tota aquesta producció molt abundant, molt interessant, molt experimental també i ha sigut un plaer, Lluís. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Continuem en un torrent de cinema i a continuació anem a parlar al voltant d'un documental que es va estrenar en el marc de la passada edició de Cinema Jove. És un documental commemoratiu sobre el cineasta valencià Luis García Berlanga, que sabeu que s'ha fet la commemoració de l'any Berlanga entre 2021 i 2022, i anem a parlar d'aquest documental que es diu El joven Berlanga i que precisament repassa la trajectòria de Berlanga fins que se'n va anar a Madrid a estudiar cinema, i anem a parlar amb el seu director, que és Chechu García Berlanga, que el tenim ja així al plató d'un torrent de cinema. Bon dia, Chechu. Bon dia, com estem? Molt bé, Chechu. Chechu Berlanga és cosí nebot de Luis García Berlanga. Sí. Val? Anem a parlar d'aquest documental, El joven Berlanga, Chechu, que té una particularitat, jo crec molt important, perquè sobre Berlanga s'han escrit molts llibres, s'ha parlat moltíssim, n'hi ha reportatges, també a propòsit de l'any Berlanga s'han fet documentals, però tu has triat un període probablement molt desconegut, o almenys en comparació amb la seva filmografia i el seu període, podríem dir, de quan fa les pel·lícules, és un període que no es coneix tant, no? Que és concretament entre el 12 de juny de 1921 i l'any 1947, quan se'n va a Madrid. Per què decidissis agafar aquest període de la vida de Berlanga? Perquè a lo millor jo volia posar juntes dos passions que jo tinc, no? Que són el cinema, Berlanga, el meu avi o tio avi o com es diga, i València, no? Perquè bé, jo vaig estudiar, jo soc enginyer forestal, però ara soc guia de turisme de la Comunitat Valenciana oficial i de València, no? Entonces, aleshores, a mi m'agrada molt pues, la història i tot, i entonces volia també
ubicar de alguna forma i contar com era aquella València i com era la València que va viure Berlanga i com era Luis, perquè jo crec que la seva vida, no, va ser una vida de pel·lícula i aleshores jo volia contar esa trajectòria vital que va tindre abans de voler ser director de cinema, no? I crec que és molt interessant i crec que es pot profunditzar molt més, no? perquè clar, és un documental d'una horeta, no? I sí, la gent coneix moltes coses, però clar, és un infinit, no? el que es pot contar i traure d'ahir, no? Perquè va ser políticament i socialment, i tant per a Berlanga com per a València, un temps de profunda transformació, canvi i d'alguna forma també inestabilitat, no? Amb la guerra, dos dictadures, la república, el cinema, no? Apareixent ahí com un fenomen de masses que es posa en primer ordre. Chechu, si no m'equivoqué, aquest documental l'has fet en un temps rècord. Pràcticament en un any has fet tot el procés per a fer aquest documental, El joven Berlanga. Conta'ns un poc com sorgeix la idea de fer aquest documental, perquè si no m'equivoqué té una part almenys d'encàrrec, no? Relacionada amb l'any Berlanga. Bé, sí, no, perquè va ser impulsiu, com tot el que faig, no? Perquè jo vaig anar a la presentació del llibre de Miguel Ángel Villena, no? De Berlanga, que va fer al Movim, i allí vaig conèixer a Villena. Bueno, a Villena ja el coneixia, però també estava Rosana Pastor, que va ser la comissària de l'any Berlanga de la Generalitat Valenciana, no? I aleshores jo vaig anar ahí i li vaig dir: Rosana, jo tinc un projecte, però això era com una idea, no? Una cosa que jo volia fer, perquè jo faig molts treballs audiovisuals amb la meva càmera i d'una forma ràpida, no? I jo volia fer això, no? I li vaig dir que jo tenia aquest projecte de Berlanga, València, la joventut de Berlanga, com era aquella València i com va influenciar al cineasta per a després fer totes les pel·lícules, no? Que també aquesta relació de com va ser la joventut i que després puguem veure-lo reflexat a les pel·lícules, pues també està ahí, no? I li va agradar el projecte, això va ser a lo millor en març, abril de l'any 2021 i vaig començar a gravar a setembre, octubre, bueno, vaig a parlar en castellà. Empecé a grabar en octubre y pues eso, y la producción el 2 de julio lo estrenábamos en el Cinema Chove, o sea que todo el documental, toda la investigación, la escritura, la producción, la postproducción, la edición, todo en un año, sí. Molt bé, Chechu, el documental, a banda de contar la vida, la infància, la joventut de Luis García Berlanga en la València d'aixòs anys, no? dels anys de la dècada dels 20, 30 i part dels 40, és també un retrat molt interessant de la València d'aquesta època, no? Conta'ns un poc, per a la gent que encara no hagi vist el documental, com era la València d'aquesta època i que tant estimava també Luis García Berlanga i que imagine que tant va influir en les pel·lícules que després va fer ja a Madrid i també amb el fet, jo pense curiós, que després Berlanga se'n va a Madrid a finals dels anys 40 i ja pràcticament no tornarà a València. Farà la seva vida en Madrid, bàsicament, fins a la seva mort, encara que sempre tenint una estima molt gran per la seva ciutat, ¿no? Claro, él ya viene pues a visitar, periodos de que igual pues cuando está estudiando sí que viene a vivir más tiempo, tanto a la ciudad de Valencia como a Utiel, como a una finca que tenían justo debajo de lo que es la venta el pantano de Contreras, pero ya no viene a vivir, siempre ya se casa en Madrid, tiene familia y se queda en Madrid a vivir y a trabajar. Pero el Mediterráneo y Valencia siempre los tiene como muy adentro, ¿no? Pues, también por esa cosa de la juventud y de la melancolía que puede llevar todo eso, ¿no? Entonces, aquella Valencia era una Valencia que pasaba de un
una ciudad medieval a convertirse en una ciudad contemporánea y moderna, ¿no? Entonces el primer barrio así como importante, bueno, claro, en el 1865 digamos que se destruyen las murallas y el primer barrio así importante es como digamos el ensanche, ¿no? Todo lo que es el mercado de Ruzafa, el mercado de Colón y todo ese barrio que justamente es donde nace Luis, ¿no? Luis nace en la calle Conde Salvatierra y entonces Luis al principio no tiene claro que quiere ser cineasta, ¿no? Hasta que de repente ve una película clave, pero él lo que quiere ser es arquitecto. Entonces tiene esa confusión porque dice, ¿cómo puede ser que me guste tanto el modernismo como el racionalismo, ¿no? Y al final, pues en un escrito súper interesante que hace cuando la Universidad de Arquitectura lo nombra honoris causa, ¿no? Digamos que en el discurso que hace cuando le nombran doctor honoris causa, él dice, al final la solución fue el cine, ¿no? El juntar esos extremos, digamos, o eso que no tiene nada que ver el modernismo valenciano con el racionalismo alemán y la arquitectura, pues al final la solución mágica fue el cine, ¿no? Porque él siempre cuenta que él paseaba por Valencia e imaginaba escenarios, ¿no? Mirando los escaparates, los balcones, imaginaba escenarios, se imaginaba en Casablanca o en Tombuctú y entonces, pues eso, al final, digamos que el cine es arquitectura, ¿no? Arquitectura, digamos, más efímera para rodarla y encontró ahí todo lo que le gustaba, porque claro, él también era escritor, era poeta. I com una conjunció de... Claro, la conjunció de tot va ser el cinema, que a més era lo que más le agradaba porque él vivía en el centro de la ciudad con 200 cines que habían en ese momento, sesiones continuas, y bueno, pues supongo que también para huir un poco de esa realidad que toda la sociedad española vivía, ¿no? De posguerra y tal, pues cine, cine y más cine, ¿no? Y entonces quiso dedicarse al cine y lo vio claro y menos mal, ¿no? Para la societat i per al patrimoni espanyol. No? Molt bé, Chechu. Hi ha una altra qüestió que m'agradaria comentar en tu i és que des de fa uns anys, no sé quants, però la Real Acadèmia de la Llengua Espanyola va adoptar un adjectiu berlanguiano i m'agradaria compartir amb tu aquesta reflexió de quan un cineasta, en aquest cas, quan una persona de la cultura ja transcendís fins al punt que es fa un adjectiu amb la seva manera de fer, és que està absolutament insert, podríem dir, en la cultura popular. No? Tu com definiries el que anomenem com a berlanguià o berlanguiano? Bueno, pues yo diría que eso para empezar es cuando un cineasta tiene un estilo tan propio, tan característico, que ya directamente reconocemos que sus películas son de él, ¿no? Son de ese autor, ¿no? Y en este caso podríamos hablar de situaciones más o menos grotescas que están muy inmersas en la cultura española, o sea, que ocurren en la cultura española, donde realmente hay un componente de bondad, que yo siempre veo que Luis no tiene maldad con sus personajes, ¿no? Tanto los ricos como los pobres, no hay manierismo, o sea, son buenos y malos, y todos actúan de una forma egoísta y sobre todo todos buscan su interés de una forma quizás demasiado extravagante y pues como que eso que todo el mundo habla, ¿vale? Pero al final es humanidad, es pura humanidad, o sea que digamos que lo berlanguiano es algo muy humano, cómico, tragicómico, porque es la propia sociedad luchando por su supervivencia, pero con un componente cómico y con un componente muy español en ese sentido de que la gente habla, la gente no tiene vergüenza, o por lo menos no lo vemos vergonzoso, pero de igual un alemán dice, madre mía, qué sociedad, ¿no? A la vez más viva, ¿no? Tan viva y tan... Entonces, lo veo así, lo veo pues de una forma, eso de que todos luchamos y casi sin reflexionar mucho, ¿no? Impulsivamente, ¿no? Y luego, pues, quizás hago demasiado spoiler cuando digo que otro tío mío, ¿no? Que era sobrino de Luis, pues él dice
que Luis tenía la gran capacidad, y esto es verdad, mi padre también lo confirma y yo también lo confirmo, que Luis tenía la gran capacidad de escuchar a la vez varias conversaciones. Y a la vez hablar, ¿no? Como que podía, su mente tenía esa cosa a lo mejor de disociación que tienen los pianistas, pues él lo tenía a la hora de escuchar varias cosas a la vez. Que eso es muy musical, aunque luego decía que él no tenía ningún tipo de virtud para la música. Por lo tanto, sus películas reflejan esa faceta suya, superdotada, ¿no? de varios planos donde la gente habla en varios planos distintos, porque era parte de su visión, ¿no? Porque él podía, digamos, que escuchar. Por lo tanto, no sería un ejercicio tanto de incomunicación, sino de supercomunicación. Pero esto ya es una teoría que aparte yo ya lo transgiverso y tal. I penses, Chechu, que per una banda en la societat valenciana, espanyola en general, i en el cinema, per altra banda, encara es manté l'esperit de l'overlanguiano? Tu veus pel·lícules que es fan... Ah, pel·lícules. Sí, bueno, pel·lícules, i després si penses que l'overlanguiano encara està present en la manera de ser dels valencians o dels espanyols. Sí, dels valencians sí, porque aparte mi familia siempre ha sido muy berlanguiana, y de hecho el hijo de Luis sí, también lo dice, ¿no? Que digamos que tanto, bueno, mi padre, mi abuela tienen esa cosa berlanguiana, o sea, de que van a un sitio y hablan y les gusta comunicarse con la gente y escuchar, ¿no? Y es que es verdad que también lo berlanguiano quizás está muy relacionado con lo mediterráneo, ¿no? Que de alguna forma dentro del documental yo también quiero hacer esa cosa de... Pero bueno, el cine de Berlanga es fallero mediterráneo y hay gente que dice sí, hay otra gente que dice que no, porque Luis ha hecho las películas, muchas películas en Castilla-La Mancha, bueno, ahí está se abre, ¿no? Esa pregunta, ¿no? Si realmente tiene algo que ver. Y yo creo que sí, pero ya no por una cosa mediterránea, sino por una cosa del tiempo, el que los que estamos más en la calle, porque nos lo permite el sol, pues acabamos hablando más, chillando más, socializando más, tenemos más aptitudes y sí. ¿Qué cine hoy en día se hace parecido al de Luis? Pues no sabría decirte porque aparte ya no voy mucho al cine, por desgracia, está mal que lo diga, pero no voy, pero igual pues, no sé, no sé si algo de Santiago Segura puede llegar a parecerse o, ¿sabes? Igual no tanto con las películas más profundas, ¿no? Digamos, de la primera y la segunda etapa de Luis, sino más parecidas a las del final, ¿no? Más astracanas, ¿no? Más moros y cristianos y más buscando igual pues eso, el barullo bien ordenado, pero y cómico, ¿no? I per a tu, Chechu, parlaves de les etapes de la filmografia de Luis. Quina és per a tu personalment l'etapa dintre de la filmografia de Luis que et sembla més interessant? Bueno, a mí me parece súper interesante la trilogía, perdón, yo siempre meto esa O, de Plácido el Verdugo y La muerte y el leñador, por un lado, por supuesto, Bienvenido Mr. Marshall también, y luego me parece muy interesante La escopeta y La vaquilla, ¿no? Así como que serían esos dos periodos. Sin dejar ninguna obra, porque casi no se deja ninguna obra de lado, porque luego Tamaño Natural es una maestría absoluta y una cosa súper distinta a lo que él solía hacer, ¿no? Con ese mundo ya y ese personaje casi único dialogando con una muñeca, ¿no? Entonces es como que también podría haberse ido por esos derroteros y lo habría hecho de forma maravillosa. Pero yo el primer cortometraje que hice en el 2003, que se llamaba Las dos gotas, que era una especie de mal dicho y sin eufemismo, una paja mental de estas que dices, no hay por dónde cogerlo, muy poético y tal, él me dijo, ¿es comedia? Porque le dije, quiero que veas un corto. Me dijo, ¿es comedia? Y le dije, no. Y dijo, pues no lo quiero ver. Hasta que no hagas comedia. Entonces él siempre supo que la mayor forma de comunicarte y criticar era a través de la comedia. Y eso es una maravilla, ¿no? Que cuando vinieron los neorrealistas aquí a trabajar con él,
o a intentar trabajar con él, se desesperaban porque decían, es que Luis solo quiere hacer comedia. Y el neorrealismo quizás no entra dentro de esa forma de expresar, ¿no? Tan còmica i tan... Molt bé, Chechu. També volia preguntar-te si amb aquest documental, El joven Berlanga, t'has quedat, podríem dir, satisfet amb el resultat i és el documental que volies fer sobre Luis, sobre el teu familiar, si és l'homenatge, podríem dir, que tenies pensat i si fa justícia des del teu punt de vista, o canviaries coses, o ho faries ara d'una altra manera. Bueno, esta pregunta está mal que la diga, pero tengo ahí cierto carácter honesto. Entonces, no estoy tan satisfecho porque de alguna forma la producción fue en un año, pero sí que estoy muy satisfecho de lo que ha sido el trabajo de investigación, el trabajo de grabación, el trabajo de producción. Lo he hecho con dos amigos, básicamente, dos amigos y compañeros y súper profesionales, que son José Luis García y Fran. Y bueno, es un trabajo hecho con mucho cariño y con mucho esfuerzo por parte de los tres. Muy contento. Ahora tenemos un montaje final de 1 hora, donde muchísimas cosas se han quedado aparte, ¿vale? Y entonces yo estoy pensando en hacer como otro documental que sea La Valencia de Berlanga y otro posible documental donde analizamos las películas desde el punto de vista de las experiencias que él tuvo. Es decir, que estas cosas también se han tenido que ir un poco del metraje, porque el metraje ahora mismo es como El joven Berlanga y es esa linealidad que cuando llega a Madrid se acaba. Por lo tanto, no me pongo a analizar una por una las películas, ¿no? Porque tanto Los Jueves Milagros, podemos ver ahí que hay un balneario, él vivía al lado de un balneario, cuando en Plácido la comitiva, digamos, de la procesión de Siente un pobre en su mesa, festiva, navideña, se encuentra cara a cara con un sepelio, ¿no? con un entierro. Eso le ocurrió al padre de Luis en el año 52 en Utiel, que cuando iban a enterrarlo eran las fiestas y de alguna forma se chocaron, ¿no? Lo que era la procesión festiva con el entierro, ¿no? Y Luis se cabreó tanto que se fue a Madrid y se metió todo el día en un cine a ver sesión continua sin parar. Eso no sale en el documental porque no ha podido salir. Tengo muchísimas anécdotas que tendré que ir metiendo de alguna forma y hacer alguna segunda parte. Por ahora sí, con este documental, con lo que tenemos ahora, estoy muy contento. A la gente le gusta, ha entrado en la sección oficial de Seminci, es decir, que vale, yo espero que pronto se pueda emitir en televisión. Pero bueno, sí, las cosas están frescas porque se han hecho de una forma fresca y rápida, ¿no? Y con poco presupuesto y con mucho cariño. Entonces, por lo tanto, es un documental que no puede rozar, digamos, la perfección nunca, pero roza otras virtudes como pueden ser eso, ¿no? La frescura y bueno, y la naturalidad, ¿no? De alguna forma también. Molt bé, Chechu, perquè encara, ara per ara, no es pot veure el documental, no està en cap plataforma, estarà en algún momento. Sí, yo espero y creo que sí, y ya digo que espero que pronto se pueda ver en Apunt, por ejemplo, sería fantástico, y bueno, igual ojalá Televisión Española también pudiera llegar a adquirir los derechos, y luego pues si en alguna plataforma estamos ahí negociando y gestionando a ver si se puede poner. Molt bé, Chechu. A més, no sé si imagine que t'hauràs enterat, però fa uns dies es va publicar la notícia de que tot l'arxiu Berlanga ha sigut comprat pel Ministeri de Cultura. No sé com has rebut tu aquesta notícia. Bueno, pues por un lado me alegro por mis tíos, me alegro por el legado, porque Luis lo guardaba todo, lo escribía todo, apuntaba todo, recortaba los periódicos, lo guardaba todo. Y por otro lado, yo cuando quise hacer este documental sabía, obviamente, de la existencia de toda esa información, pero hablando ya con mi tío ya me dijo que las cajas habían sido como depositadas y que no podía tener acceso a ellas, que por otro lado me alegro porque habría sido imposible acabar a tiempo, estaría aún en un periodo de investigación. Y por otro lado, necesito publicar mis cosas rápidamente porque cuando se abran esas cajas, ahí sí que está el documental definitivo sobre su juventud y su vida. Por lo tanto, incluso alguna cosa puede decir, oye, lo que dice en El joven Berlanga,
Que vamos, que no, que Ya. todo lo que digo yo está contrastado y si no está contrastado lo ha dicho Luis. Pero sabrán más cosas, seguro. Muchísimas más. Y fotos, miles de fotos que a lo mejor yo no he podido tener tanto de ciertos momentos de su edad, ¿no? Pues, por ejemplo, la juventud, ¿no? Cuando tengo muchas fotos, pero muchas fotos de Luis niño, pero luego hay como un lapsus ahí que no tengo tantas fotos de Luis de 20añero. Y estarán ahí, en esas cajas. Y todos sus recortes y todas sus reflexiones. Bueno, cuando abramos esas cajas espero que me llamen también para poder colaborar a la hora de poder hacer algo. Pero bueno, esas cajas también estamos con la Fundación Goerlich para ver si pudiesen venir. Por ejemplo, es una cosa que tenemos ahí tanto Andrés Goerlich como yo, que me encantaría que eso pudiera ser, de hacer un museo Berlanga en Valencia, ¿no? Donde pudiera venir ese material. Y, por ejemplo, un sitio que sería clave es el Cine Metropol, cine, pues eso, construido por Goerlich, por Javier Goerlich, que además tiene una relación muy concreta e íntima con la familia de Luis, porque fue el que construyó 2 edificios para su madre, ¿no? en la época de la década de los 30, ¿no? Y bueno, un cine que por supuesto Berlanga visitó y un cine símbolo de la ciudad de Valencia. Molt bé, Chechu, doncs moltíssimes gràcies per aquesta estona en un torrent de cinema. Recomanem moltíssim aquest documental, El joven Berlanga, que a més no hem parlat d'això per a no desvelar, però dona també algunes claus, conta moltes anècdotes de per què es diuen determinades coses, per exemple, en les pel·lícules de Berlanga, lo de l'imperi austrohúngaro i altres anècdotes molt conegudes de les pel·lícules, però això ho reservem per a quan la gent puga veure el documental, que esperem que siga pronte, que estiga a l'abast de la gent. Moltíssimes gràcies, Chechu. Moltes gràcies, Santi. I fins a la pròxima. I bé, a lo millor en aquest arxiu que ara ha comprat el Ministeri de Cultura t'animes a fer un altre documental. A veure, que em Més criden. extens. I moltes gràcies per la teua ajuda, pel documental i per la entrevista. Moltes gràcies. Molt bé, Chechu. Per el documental. Doncs deixem així aquesta entrevista amb Chechu García Berlanga i recomanem aquest documental sobre els anys d'infantesa i de joventut de Luis García Berlanga, el cineasta valencià més important i un dels cineastes espanyols més fonamentals a la història del cinema. I continuem en un torrent de cinema. Després de parlar amb Chechu García Berlanga al voltant d'aquest documental, El joven Berlanga, anem a acomiadar ja aquest últim programa d'un torrent de cinema. Avui, com a recomanació de cartellera, d'agenda, farem una recomanació general de que aneu a les sales, que vegeu pel·lícules audiovisuals en les diferents plataformes i formes per a veure pel·lícules i audiovisuals, i que disfruteu, que és que disfruteu, bueno, repetimos. Gaudiu. Vale, otra vez. ¿Estamos? Sí. Doncs després de parlar amb Chechu García Berlanga al voltant d'aquest documental, El joven Berlanga, acomiadem aquest programa amb una recomanació general de que aneu a les sales de cinema i que gaudiu del cinema en general, en les sales, en les plataformes, de la forma que siga. I per la meva banda, doncs, moltíssimes gràcies a tota la gent que ens ha vist en aquests 12 programes, també als entrevistats i entrevistades que s'han prestat a vindre al plató o en general a fer les entrevistes, i també a la gent de Soncom per donar-me l'oportunitat de fer aquest programa sobre cinema. Així que fins ací aquest programa, moltíssimes gràcies i bé, fins a la pròxima.
amb la col·laboració de Nova Llibres.